L'isard és un mamífer herbívor que viu al Pirineu i Prepirineu, en pastures i boscos d'alta muntanya. Té unes banyes persistents en forma de ganxo que li creixen una mica cada any. Els isards són excel·lents escaladors capaços de passar per als llocs més escarpats. Són ungulats. Caminen recolzant les peülles o unglots que li recobreixen la punta dels dits de les potes. Unes peülles dissenyades per caminar entre rocs i gel sense problemes. S'agrupen en ramats, femelles i cries per una banda i mascles, que també poden viure sols, per l'altra. Els ramats només s'ajunten al novembre quan arriba l'època de zel. Les cries neixen al mes de maig. El seu pelatge varia segons l'època de l'any. A l'estiu és més vermellós, mentre que a l'hivern és més dens i fosc.